Sandra, què tal? Ei, Diego, què tal? Hola, Gràcia, bé. Bé. Has vist que porta 4 i Usos de Gràcia per una acció conjunta? Moltes per celebrar el Dia Mundial del Teatre Infantil. Això. Que xulo. Que és aquest dimecres. I què podríem fer? No ho sé. Amb alguna manualitat? Sí, un taller. Quin taller? Quin taller? De màscares? No tenim prou guis per tothom. Sembla que m'està venint una idea.